suggerit per Facebook, que molta gent escolleix aquest mitjà per informar-se i així també li podem ensenyar el que és el llibre i li podem mostrar el que és l'autor. Ell es diu Àngel Martí i ve d'Ametlla de Mar. Molt bon dia. Bon dia, Estrella. Com estàs? Doncs bé. Almenys és un home de ràdio, que m'acabo d'assabentar que és un home de ràdio i està més còmode que totes les coses, cosa que me n'alegro moltíssim. Gràcies, gràcies. Mira, que abans de que la nostra companya hagi de marxar, doncs ella ha vingut a presentar el seu quart llibre, que es diu De part certa i és un recull de contes. Sí. Explica'ns, contes que tenen una doble lectura? Sí. Com et deia abans, fora de micro, doncs la realitat és que és el primer llibre de contes que faig i el que volia era que fos apte per a tots els públics. Llavors el que he intentat fer és que el pugui llegir gent de totes les edats, que si ho llegeix un noi jove, jovenet, ho llegirà com un conte i no veurà més que un conte, per exemple, Barbes de nan, que explica la història de que uns nois que van a buscar barbes de nan per Olot, per la falda de Santa Magdalena, les barbes del nan de la felicitat, i doncs veuran això, veuran un conte d'un nan que busquen barbes i tal. I en canvi, si fa les lectures una persona ja amb experiència de la vida, doncs veurà unes crítiques a la societat bastant importants. I sí, jo diria que això, no? Que a cada conte hi ha algun tipus de crítica social, o com a mínim que quan acabis d'escriure el conte te quedis pensant què és el que vol dir l'autor, no? Amb este conte, per què ha escrit este conte, què està transmitint. Hi ha 16 relats, dius? Sí. 16 relats que són curtets, ja ho hem vist, que bàsicament què és el que més es repeteix? Quina és la crítica o el missatge que vols donar tu? En general, no de tots, perquè segurament cadascú té un enfoc diferent, però en general, quin és el fil conductor? A veure, el fil conductor és el títol, De part certa. Este és el fil conductor. De part certa és una frase típica de l'Ametlla de Mar, de la Cala, del meu poble, que sempre que hi ha tafaneries, que van parlant i explicant-se cosetes d'uns als altres, no? Sempre són de part certa, sempre et diuen, m'han dit de part certa. Llavors, clar, tractant-se de contes o històries, no podien tindre altre títol que de part certa. Clar, ara que ho has explicat té més sentit. Allò de bona tinta, no? Sí, de bona tinta seria doncs en castellà. A l'Ametlla es diu de part certa. De part certa. I el nexe comú de tots els contes és que a cadascun dels contes, en un moment o altre, surt aquesta frase. Molt bé. De part certa. D'acord. Este és el nexe comú. Sí. Llavors, les crítiques doncs, són diverses i variades. Parla des del meu punt de vista del canvi que ha hagut amb la forma de veure a la gent gran. Parla de les guerres, parla del consumisme, parla dels maltractes de dones, parla de temes molt diversos i variats. Parla a vegades lo curta i lo sorpresiva que pot ser la vida, no? Els cops que et dona quan menys te ho esperes, quan penses que tot va bé. És a dir, hi ha una varietat bastant ampla després també hi ha un conte molt bonic, Figues tardanes, que fa referència a aquells petits detalls de la vida que de vegades només sabem veure aquells nois o aquelles persones a les que nosaltres anomenem diferents o especials o que de vegades nosaltres ens creiem superiors, no? I que realment al final són aquelles persones que nosaltres les veiem com a diferents, les que se'n donen realment, veuen els detalls veritables d'aquells petits detalls, tenen la facilitat de centrar-se en aquelles petites coses precioses que nosaltres no som capaços de veure. Doncs detalls com aquests són els que intenta comunicar el llibre, no? Coses d'aquestes. És el teu quart llibre. Sí. Però és el primer de contes? És el primer de contes. I a mi, per la meva forma de ser, se me fa difícil encasillar-me dins d'algun tipus de gènere, perquè en la vida sóc igual, faig 1000 coses a la vegada,
Llavors, per exemple, la poesia, no? El Desfullar dels ànimes, que va ser el meu poemari que vaig treure el 2015, el 2015, doncs, per exemple, és una poesia molt intimista, molt de sentiments, no descriu res, no parlo del bonic que és la primavera, o la mar, o el cel, o les estrelles, com molts de poetes parlen, no? Sinó que només parlo de sentiments, de temes interns, de temes durs, d'amors, de desamors, de penes, de mals de caps. El meu tipus de poesia és d'este, no? Intimista. Llavors, això què provoca? Provoca que quan porto un temps escrivint poesia, comença a ser dur i tinc que canviar. Tinc que canviar en un altre tipus d'escriptura més alegre per a desintoxicar-me. Sí. Perquè entres en un bucle així de tristor? Sí, la meva companya sempre m'ho diu. Diu, ho noto molt. Quan arribo a casa i has escrit poesia o quan has escrit narrativa, ho veig de seguida. Sí. Quan escrius poesia te trobo més trist i quan escrius narrativa te trobo molt més eufòric i molt més content. No? Per què? Perquè la poesia és més fàcil que toqui el sentiment i que toqui el sentiment de tristor? Jo crec que depèn de l'escriptor, no? Ja et dic, jo escric sempre una poesia intimista dels problemes que tenim actualment, la societat, dels grans problemes de la societat, poesia sobre refugiats, sobre la guerra, sobre els sentiments interns. És a dir, m'és molt difícil a mi fer una poesia descriptiva. Ja. M'és molt difícil. Sí que és veritat que escric molt d'amor sempre, però jo diria que, com me diuen a Poetes de l'Ebre, a Poetes al Vent, a l'associació de la que pertanyo, escric més de desamor que no d'amor. Oi, però això què vol dir? No hem tingut sort amb l'amor. Bueno, a la vida hi ha... Com tothom, no? Sí, hi ha moltes pujades i baixades, a vegades no he tingut sort i a vegades he tingut molta sort. I doncs bé, això jo crec que després de quan ja portes certs anys vivint, doncs tot això surt i sí. Sobretot en poesia, quan escrius poesia surt, una novel·la és diferent, t'assentes i vas escrivint i vas movent personatges d'aquí cap allà, però quan escrius sentiments és... I no et dona pudor escriure sentiments teus? És una manera de que la gent s'endinsi? O no? Podria ser, podria ser. En realitat, al principi era totalment reticent a llegir res meu a ningú, llevat de les dues persones de casa o no llegia res a ningú, perquè jo escric poesia des que tinc ús de raó. Jo recordo de ben petitet, a lo millor amb 10 anys, guanyar algun premi de poesia, però de ben petitet, d'aquells de les escoles o... I n'he escrit sempre i no ha sigut hasta 40 llargs, 45, hasta 45 anys o així, que m'he atrevit a treure al públic en general, precisament per això, no? Perquè és una mica una forma de mostrar-te la gent. El que passa que al final, és el que dic jo, al final, més o menys, tots vivim les mateixes experiències en un grau o en un altre. Llavors, a mi el que m'agrada molt és quan la gent que llegeix la meva poesia, perquè a més que es parlen de poesia, no? Em diu que s'ha sentit totalment identificat o identificada amb el que expresso ahir, no? I això és molt bonic, perquè al final, quan tu escrius, el bonic és transmetre alguna cosa, sigui tristor, sigui alegria, però transmetre, no? Yeah. I quan una persona et diu, com m'acusen, no? Moltes vegades em diuen és que sempre que llegeixo algo teu al final m'acabes fent-me plorar i has de canviar i jo penso, pues no he de canviar i ja està bé, si et faig plorar que tinguis una reacció, ja, no? Sí, ja està bé, no? A banda de... perquè aquest llibre que vens a presentar és diferent fins i tot en les portades, perquè la portada és una barreja. Sí, la portada, l'editorial, que estic contentíssim de l'editorial Fanes perquè s'han portat molt bé, la portada és obra d'ells, Jo he fet alguna aportació meva personal, però ells van llegir el llibre, me van donar 5 opcions de portada diferents, esta era una, antes jo he afegit alguna cosa, com per exemple la libèl·lula de les blaves o el nan, no? Però esta era una de les portades. Llavors, per votació popular de la gent de casa, que no era estat sotmès, no? Sí, no era la meva opció, però ells van pensar que era una portada que cridava molt l'atenció, molt diferent de la gran majoria de portades de llibres,
i que era una portada que podia cridar a simple vista molt l'atenció en un aparador, i van optar per aquesta portada, que no era la meva preferida, però al final... Què vol mostrar? És una mostra de cada un dels relats que hi ha dins? Sí, és una mica de barreja dels relats que hi ha dins, sí, és això. En quin públic va adreçat, si és que va adreçat a algun públic aquest llibre? No, és el que et dia... A petits, a grans, sí, però qui se sentirà més còmode? Els grans. Els grans? Sense dubte. Sí? Jo li he deixat llegir, per exemple, en una nena d'11 anys, i realment li ha agradat. Però clar, jo escric, la meva mentalitat no és d'11 anys, la meva mentalitat és de 50, i per tant escric per a gent de 50. Sí. La idea és aquesta. La idea és el que et deia abans, no? Fer pensar una mica i sorprendre amb els finals. És a dir, que el lector no s'esperi al final i el sorprengui. És una mica, són contes curts, llavors no dona per a molt, les històries, per tant han de ser històries per a mi molt condensades i amb finals potents, que és el que jo he intentat fer. Ja veurem la reacció de la gent. Quan tu m'has dit que des de sempre t'has dedicat a escriure, per tant no és una cosa que t'hagi vingut d'un dia per l'altre, però sí que és veritat que en 5 anys, en qüestió de 5 anys, és quan t'has decidit a publicar, i has publicat 4 llibres. Aquest és el quart. Sí. Si vas començar el 2000, quan? 12, estem al 17, 5 anys, el que hem dit. Llavors, els tenies a la retaguardia i només els has hagut d'arreglar i posar en circulació, o no? O en 5 anys has escrit 4 llibres? No, Llàgrimes de sal, que va ser la primera novel·la, Llàgrimes de sal ja estava. O sigui, la vaig escriure, la vaig escriure 2 o 3 anys abans de separar-me, però la tenia allí. O sigui, la vaig escriure, jo pensava que, bueno, estava escrit, era per a mi, era per la meva família, era com un homenatge a la gent de mar, tota la meva família és gent de mar, i per tant era un homenatge a la gent de mar. Són també històries reals, viscudes, temporals, enfonsaments de barcos, bueno, desastres de la mar, i una gran història d'amor al mig. I la veritat que ho tenia guardat, però després, no sé, vaig començar a donar-la a llegir a gent i me dient, però això no es pot quedar a casa, això ho has de publicar, i bueno, ho vaig publicar. I a partir... Sí. I a partir de Llàgrimes de sal, doncs a partir d'aquí ja va vindre tot com pom. El primer va ser una novel·la, el segon... Sí. Bueno, la novel·la i els contes de petits van anar pràcticament... Sí, el segon va ser el llibre de contes de petits, que també va ser una aventura, és a dir, pues bueno, de fet no sabia què regalar als meus nebots per Reis, i vaig pensar, els faré un conte on siguin ells els protagonistes, amb els seus noms, i que fossin els protagonistes. I així va néixer Escacs, un regne màgic, que és un conte on se converteixen en peces de l'escacs, no? I entaulen una batalla i s'aprèn a jugar a l'escacs llegint el conte, no? Molt bé. I a partir d'aquí ja tot rodat. A partir d'aquí vaig entrar a Poetes de l'Ebre, de Poetes de l'Ebre també després vaig entrar a l'Associació de Poemes al Vent, després a Cala Cultura, que som els que portem tot el premi de narrativa de l'Ametlla de Mar, organitzem cada any, i organitzem la nit de poesia al carrer. Sí. I a partir d'aquí doncs ja va tot una mica ja molt ràpid, molt de pressa, i bé, anem fent, però no és que als 5 anys... Sí, a veure, tinc més coses escrites, que estan allí en un calaix. A la nevera? Sí, estan allí, que quan ho trac, miro, toco, torno a desau, torno a tocar alguna cosa, les torno a guardar, però sí, com que no sóc home d'estar a casa, que m'agrada estar a casa, i no m'agrada sortir, i surto quan toca, no? Però no sóc molt de sortir ni d'anar a fer la partida a les cartes ni coses d'estes, estic a casa, doncs clar, això dona bastant de temps per a escriure i per a llegir, perquè si no llegis difícilment pots escriure com toca. Tu, aquest ja està a les llibreries? Sí, està a les llibreries. També si a algú li agrada més llegir en e-book, lo pot trobar a Amazon,
De fet, el llibre hi ha diverses opcions d'aconseguir ara mateix. Una opció és a través del meu blog mateix, que es diu Amb els ulls de l'Àngel. Amb els ulls de l'Àngel? Sí. L'Àngel ets tu. Clar, és un joc de paraules. Doncs allí, dins el blog, on vaig posant totes les meves coses literàries que vaig fent i doncs en un marge del blog hi ha tots els llibres, els 4. Llavors, tocant damunt de la portada del llibre, directament vas en una botiga d'internet on te'l pots aconseguir. Aquesta és una manera, l'altra és demanar a la teua llibreria habitual i te'l aconseguiran. Sí, és de Editorial Fanes, sí. I després una altra és anar a les presentacions, que la primera presentació oficial la farem el 2 d'abril a les 11:30 del matí a l'antiga cofradia de l'Ametlla, on convido, l'Hospitalet està al costat, estem tocant, tothom que vulgui venir, i després farem un vermut. Ho fem dins dels vermuts Cala Cultura que diem, vermuts literaris Cala Cultura, que anem fent, cada mes n'hem fem algun. El 2 d'abril farem la presentació del meu llibre. I tu també fas un programa de ràdio literari? Sí, l'Absenta, el Ramon i jo, el meu amic Ramon González, que serà el que em presentarà el llibre perquè he volgut que fos ell, perquè som companys de programa i m'ha fet molta gràcia que fos ell. El Ramon m'ha fet la presentació del llibre i els dos doncs fem l'Absenta. Era un tema pendent que tenia el nostre col·lectiu Cala Cultura, que necessitàvem un espai de ràdio on poder parlar amb gent de la cultura, de literatura, de pintura, i portar gent i que la gent del poble conegués gent d'altres llocs. Molt bé. I bé, doncs al final ens han donat aquest petit espai. És setmanal? És setmanal. Ara fa un parell o 3 de setmanes ja vam complir 50 programes, amb el qual estem contents. I bé, anem portant gent del territori, de Catalunya. Molt bé, doncs nosaltres hem conegut una mica més de l'Àngel Martí. A veure si tenim l'ocasió de poder presentar el llibre aquí, que a veure si pot ser a la Biblio, que li he comentat a l'Àngel, a veure si es pot posar en contacte amb ells, i és una manera també a la presentació oficial, que serà el 4 d'abril, has dit? 2 d'abril, que serà el 2 d'abril. 11:30 del matí. Doncs 11:30 del matí el presentaran oficialment a l'Ametlla de Mar, que és el lloc d'on ha sortit. Home, la primera ha de ser allí. Evidentment. Ha de ser allí. Després, si voleu, doncs ja ho podeu accedir al seu blog, com ha dit, a Amazon, o si no, demanar a qualsevol llibreria de part certa aquests 16 relats per a pensar, d'Editorial Fanes, signat per l'Àngel Martí Callau. Àngel, t'agradaria afegir alguna més? Segur que moltes coses, però per finalitzar l'entrevista, algo que no hem dit i que no t'agradaria marxar sense haver-ho dit? No, senzillament, els llocs per on es pot llegir alguna cosa meu o escoltar, doncs tinc un canal recent estrenat al YouTube, on poden escoltar algunes poesies meues recitades i algun bocinet de textos també de narrativa. A poc a poc anirem afegint-ho. També a través de Facebook i bàsicament a través del blog, amb els ulls de l'Àngel, és fàcil de recordar. Sí, que és fàcil. Amb els ulls de l'Àngel i a través del blog, doncs allí vaig posant una miqueta de tot el que vaig escrivint. Molt bé, nosaltres, abans d'acomiadar aquesta entrevista, agraïm a tothom que escolleixi Facebook de Ràdio Hospitalet per informar-se. Acabem de conèixer l'Àngel Martí i el seu darrer llibre, de part certa. Gràcies i fins la pròxima.